La residència d'avis de la Sagrada Família de Manresa ha estrenat el nou pati i jardí de la Torre, reformats pel 35è aniversari de la institució. Va ser aquest dissabte i es va celebrar amb un acte d'inauguració obert al barri i a la seva gent. Celebrem el 35è aniversari de la fundació de la residència, fa 35 anys, i a la vegada renovem aquest terra de la Torre, que fa 30 anys que ho vam inaugurar el 23 de juny del 1993, o sigui fa 30 anys. Tot i que en el seu moment la zona que avui s'ha reformat agradava molt, amb el pas del temps les antigues instal·lacions van acabar generant dificultats a les persones que hi residien. Algunes de les estructures del pati del jardí dificultaven la mobilitat i feien que aquest espai fos impracticable. Aquesta era necessària. Això, bueno, és que era bàsica. De cara als avis era bàsica. I també de cara a les treballadores, perquè a l'hora d'acompanyar un caminador i una cadira de rodes, és més fàcil ara que tot és llis que no pas abans, que hi havia, doncs, feia batxes i, bueno, estava molt malament. O sigui, de cara als avis, i va bé de cara als avis i de cara a les treballadores, tot junt. És una millora 100%. Així doncs, en aquesta reforma s'han arranjat els accessos, s'han eliminat desnivells i, en general, s'ha construït una superfície plana i segura per poder facilitar la mobilitat dels usuaris de la residència. Aquestes millores s'han inaugurat durant la celebració dels 35 anys de vida de la residència. Han sigut positius, he tingut de lluitar molt, perquè costa tirar això endavant. Això és un vaixell que hem de remar tots junts. Si no tothom rema a la mateixa direcció, tururut. De moment hem estat de sort, les cuidadores ens han ajudat molt i ha anat tot molt bé. A la festa d'aniversari, els assistents van poder seure i gaudir del nou terra sense desnivells del pati. Per celebrar-ho a 11:45 del migdia, es va donar per iniciat l'acte amb l'agrupació de batucades de Santpedor, la Batuca d'Or, i un espectacle de l'agrupació de geganters de Manresa que van portar 3 dels seus nans per ballar amb els residents. Un cop acabat, el mag Pol va fer un espectacle de màgia que va despertar la curiositat de petits i grans, i per donar per tancat l'acte es va fer un pica-pica final.